Ribarroja, com a poble riberenc, un element singular carregat d'història. Són els anomenats pous d'horta, unes construccions que aprofitaven l'aigua del Turia per a l'abastiment i que tenen unes característiques pròpies. és una construcció completament tancada, en una coberta, en quasi tots, menys quatre excepcions, coberta tipus piramidal, piràmide de base quadrada en moltíssima pendent per a facilitar que, que l'aigua no dorguera l'expulsar i no necessitava donar-li una impermeabilització. Antigament hi va haver 25 per on queden 17. Ara estan considerats bé de rellevància local i es volen recuperar per a transmetre la tradició. La gent observa que mire lo que, com, com els antics eh, utilitzaven aquestes construccions per a tindre aquest manteniment d'àvia tant per a ells com pels animals. Este és el més antic, el Granota, data de principis del segle XVIII. És l'únic de titularitat pública i acaba de ser restaurat. Ara els pous podrien ser el fil conductor d'una ruta ecoturística. Els pouets estan al voltant de tot el terme, el que és a la vorera de cada part del riu, i, clar, eh, si tenen que fer una ruta, pot ser rutes hasta de 13 i 14 quilòmetres. No? Es dubte, un atractiu turístic més per al poble.